Aquest és l'estat en què va quedar el vehicle accidentat ahir al vespre a Berga. Per causes que s'investiguen, el conductor del cotxe va perdre el control quan circulava en direcció a Sant Llorenç de Morunys per la carretera BV-4241, al pont quilomètric 0500. El cotxe, sense control, va arrencar la protecció lateral i va acabar volcat al capdamunt del carrer Pinsania, aproximadament davant del final del trencacames i a pocs metres dels habitatges que hi ha a l'antic molí de l'Alon. Els fets van passar a 8:15 del vespre. Dues dotacions dels bombers s'hi van desplaçar de seguida. Per sort, els tres ocupants del cotxe van poder sortir pel seu propi peu i no van requerir assistència mèdica. No hi va haver cap més vehicle implicat en l'accident. Els bombers van fer una primera actuació consistent a desconnectar la bateria del cotxe per reduir el risc d'incendi davant la pèrdua de combustible i oli a terra. De resultes de la sortida de via, el guardarrail protector va cedir en aquest punt, fet que va obligar els bombers a abalissar tota la zona. Dotacions policials van donar pas alternatiu al trànsit de la carretera mentre retiraven les restes de barana i terra que havien quedat a la calçada. Es va presentar a la zona fins que, ben entrada la nit, la grua va poder redreçar el vehicle i retirar-lo del lloc de l'accident. La carretera va quedar abalissada amb senyals reflectants i lluminosos per prevenir els conductors. Aquest matí, la brigada de manteniment de carreteres ha tornat a l'indret del sinistre per instal·lar novament el guardarrails de seguretat. Les tasques han estat complexes perquè, de resultes de la topada, els pilars de ciment han cedit, fet que ha obligat els operaris a refer-los. Puntualment s'ha donat pas alternatiu en aquest punt als vehicles que circulaven per la carretera, perquè els operaris han ocupat el carril en direcció a la cabana. També s'ha hagut d'assegurar el marge per evitar corriments de terres.